El físic Víctor Grau ha obert la Setmana de la Ciència explicant l'evolució dels sistemes d'il·luminació des de l'espelma fins al LED. Aquesta és la que va marcar un canvi total en la il·luminació. Aquesta... Aquesta iniciativa, impulsada per la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació i organitzada a Viladecans per la Xarxa d'Innovació Educativa, té com a objectiu apropar a tothom, i especialment a la gent jove, els avenços científics i tecnològics. Cal apropar la ciència, però d'una manera més real, que no pas el que trobem de vegades. La ciència no són explosions, ni fum, ni grans llams cal una divulgació científica seriosa, no com sovint veiem a la tele, per exemple. L'Ajuntament de Viladecans està treballant en la divulgació científica com una de les parts dels programes d'èxit escolar, d'èxit educatiu que tenim a la ciutat. Per nosaltres, la propera Biblioteca Central serà un instrument precisament centrat en la divulgació científica i per nosaltres el coneixement de la descoberta de la ciència és una manera d'interessar els joves, d'interessar els alumnes amb, amb el descobriment, amb el buscar, amb el repensar-se les coses. La Setmana de la Ciència a Viladecans inclou cinc activitats entre el 16 i el 20 de novembre que van des de xerrades sobre diferents matèries científiques fins a tallers pràctics de drons i impressores 3D.